La nova embarcació és de propulsió híbrida, funciona amb dièsel i amb bateries elèctriques que tenen una autonomia de fins a 5 hores. En un termini breu s'incorporarà la flota del servei de neteja del litoral i oferirà majors garanties mediambientals i de rendiment. És una barca més potent dins la mà, més segura i també té una mica més de capacitat de fins a 5 metres cúbics de capacitat de càrrega. Aquesta és la primera de les tres embarcacions d'aquestes característiques que operaran en breu arreu de l'Estat. Està feta d'alumini i això permet que els treballadors la manegin amb més equilibri i comoditat. La seva eslora és major que les que operen actualment i això permetrà que puguin endinsar-se més en alta mar, que és on es troben les majors concentracions de plàstics. La sensació és molt bona perquè el ir tot el rato en con un sistema eléctrico, el ruido disminuye muchísimo y eso sobre todo se agradece mucho durante 6-7 horas seguidas. Durant el mes de juny, el servei ha recollit 5,6 tones de fems, dels quals el 44% eren plàstics. Destaca, però, enguany, la gran quantitat de fusta que s'han trobat a la mar. Recogemos muchos, bastantes árboles, sobre todo si hay alguna riada encontramos muchísimos árboles. Eso ocupa mucho espacio y luego, pues yo qué sé, mucho plástico también, sobre todo plástico y madera de árboles es lo que más recogemos. El servei de neteja del litoral ha llevat més de 730 tones de plàstics de la mà d'ençà que es va iniciar l'any 2004.